A Sant Cugat hi ha més de 12.000 persones majors de 65 anys, però només una residència pública per a gent gran amb 68 places. La segona residència ha estat des de fa més de 10 anys una demanda històrica de la ciutat. La darrera proposta per a construir-ne una al barri de Volpelleres, que va tirar endavant gràcies a Sant Cugat en Comú, es va topar fa uns mesos amb els vots en contra de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana al Parlament. Davant d'aquesta emergència social, la plataforma de pensionistes de Sant Cugat va aprofitar la passada festa de tardor per a recollir signatures per demanar una nova residència pública a la ciutat. Sí, es necesario porque precisamente y según estadísticamente se sabe que Sant Cugat, la tendencia que hay es que cada vez haya una edad mayor en personas, con lo cual es algo muy necesario para el día de hoy y para el día de mañana, no solo para los de hoy, sino para los futuros que viven en Sant Cugat. Todos sabemos que el terreno existe. Hace un año que el ayuntamiento que teníamos hasta ahora se cedió este terreno y hemos tenido la sorpresa de que este edificio que se tenía que hacer como residencia ha sido de alguna manera no aprobado por el Parlamento de Cataluña, lo cual, como es de entender, es algo que no entendemos. El Lluís també ens parla de les llargues llistes d'espera que existeixen a la ciutat per accedir a una plaça amb finançament públic, una problemàtica que també comparteixen des de la taula de la gent gran, també presents a la festa de tardor. Sí, sí, és que per aconseguir una plaça en una residència has de tenir ja un tercer grau, que és quan ja no es valen per res, però hi ha gent que necessiten ajuda i no tenen accés a una residència perquè no es poden pagar una residència privada. Nos podemos encontrar con personas que no pueden estar en una lista de espera porque necesariamente necesitan atención, y esa atención no puede ser algo que se vaya en el tiempo a 3 años vistas para que te den una plaza en una residencia pública, lo cual entendemos que es algo prioritario dentro de los temas que el ayuntamiento tendría que tener en cuenta como ayuda social. Segons fons municipals, a Sant Cugat hi ha 729 persones majors de 64 anys que viuen soles perquè no volen o no poden accedir a una residència. En els casos de dependència, l'Ajuntament ofereix serveis a domicili, com l'atenció personal i la neteja de manteniment, així com teleassistència, un localitzador personal i transport adaptat. A Sant Cugat tenim una població molt longeva, persones inclús de 100 anys, i després també hi ha moltes persones que viuen soles. I tampoc potser no tenen accés a anar a una residència. Llavors, doncs, bueno, aquí el que intentem és que doncs, entre moltes entitats de la gent gran, per exemple els Amics de la Gent Gran, la Llar d'Avis de la Parròquia, que han acollit moltes persones, doncs, és poder-los donar una ajuda que a vegades potser l'Ajuntament no fa. L'alcaldessa de Sant Cugat, Mireia Ingla, reconeix que la nova residència és necessària, però que ha de ser un agent del tercer sector qui tiri endavant el projecte. És evident que és necessària, i és necessària, i ho hem explicat molts cops, el que passa que hem de trobar la complicitat i sobretot hem de trobar l'acord amb la Generalitat, que ja ho estem fent, començant a treballar, perquè aquest Ajuntament ha posat a disposició de la Generalitat un terreny d'equipaments per poder fer aquesta residència, però la residència no la fa ni l'Ajuntament ni la fa la Generalitat. Per tant, el que s'ha d'aconseguir és buscar un agent, no, del tercer sector que pugui tirar endavant aquesta residència, i llavors nosaltres amb la Generalitat concertar el màxim nombre de places possibles per tal que tinguem places públiques per a la gent de Sant Cugat. I aquest és un objectiu d'aquest govern, per tant ho estem treballant, no és ràpid ni és fàcil, però és un compromís que jo he garantit en molts moments i avui també ho he fet. Mentre aquesta nova residència no arriba, la Rosa, de la taula de la gent gran, ens exposa la realitat a la que s'han d'enfrontar a dia d'avui els nostres avis. Aquí a Sant Cugat ja sabem que és una residència molt rica, que els joves han de marxar, doncs els avis poder també hem de marxar. A l'última hora de la nostra vida hem d'anar a buscar la residència fora de Barcelona o fora d'un poblet, perquè aquí és impossible les residències que hi ha.